Una chica té una escala de 2 metres i vol arribar recolzant-se sobre la paret a una finestra que es troba a 9 metres d'altura. A quina distància de la base de la paret ha de posar l'extrem inferior de l'escala? Pues anem a utilitzar el teorema de Pitàgores. Anem a fer el triangle rectangle. I l'escala mesura 1 metre. Recolzar-se contra la paret. I això és té. Deu al quadrat és igual a 9 al quadrat més 10 al quadrat. Quadre de Deneu dona 4,35 centímetres. Ai, metres. Si se n'ha donat que ha de passar-la a 2 metres de la base de la paret perquè si no si es vararà, a quina altura podrà arribar a plegar a la finestra? Pues fem el mateix que antes. A al quadrat és igual a 9 al quadrat més 2 al quadrat. Ser igual a al quadrat és igual a 81 més 4. Ser igual a al quadrat igual a 85. La raíz cuadrada de 85 donará 1,21 y 1,21 donará 1,21. ¿Aplegará a la finestra? Sí, sí que aplegará. Y este es el segundo problema.